Vamos, abran paso para el malo. Hay un tipo malo por aquí. Ara explicarem la mecànica de tir. Per una correcta mecànica de tir trobarem 4 factors importants. Primer, els peus han d'estar col·locats de manera còmoda i amb el peu de la mandra que es tira una mica més al damunt. Les cames han d'estar flexionades per extendre's en el moment de tirar. El tronc ha d'estar recte i lleugerament inclinat endavant en el moment de començar el tir. Els braços i les mans, factor molt important, en el qual la pilota s'ha de col·locar una mica més alta que la gent. El braç ha d'estar flexionant formant un angle recte amb l'avantbraç, paral·lel al terra. El canell formarà un angle recte amb l'avantbraç, per tant, la mà quedarà sota la pilota. El tir lliure és el més fàcil d'aprendre, perquè es realitza en les mateixes condicions sempre. L'important per realitzar-lo és tenir una bona mecanització de tir i un cop aconseguit, practicar constantment fins que sigui un gir automàtic. La mecànica és la mateixa que l'explicada anteriorment, però es realitza a diferents posicions. En aquest tir sí que s'ha de saltar, sempre verticalment i caient en la posició original. Els braços s'han de quedar extesos fins que tornes a la posició inicial. És el mateix que l'anterior, però realitzarà després d'una parada d'un o dos temps. És important que després de tirar, els peus quedin alineats amb la cistella. La parada de dos temps, sempre, la primera fase serà una parada d'un temps amb la cama més a prop de l'aro. El tir en suspensió és el més utilitzat en l'actualitat. És molt diferent a tots els altres, ja que salta i es llança des de l'aire. Té 3 fases. El salt ha de ser vertical. La segona és que quedar-se a l'aire, és a dir, a l'instant d'arribar a la màxima altura s'ha de suspendre l'aire un instant per llançar canasta. I l'última és la fase de tirar. Com en el tir estàtic, és necessari pujar la pilota des de baix, ben protegida i enganxada al cos, al lloc adequat i tirar.
follow me in here. Please don't follow me. Wait, you I want to don't walk away want to from me? fight Is that what you anymore. want I to do? don't want to fight No. anymore. Well, it's kind of funny. You do want to fight. Every No, time I you're walking don't. away from me, That's straight why I'm up. walking away. I know. I'm Why trying you to walking get away? from I'm you. trying to talk.